Bueno, la primera volta ha estat bastant irregular. Hem tingut fases del joc bastant bé contra equips forts que hem tret punts, però amb equips de Vall ens hem deixat punts. I aquí és on, de veritat, veurem on podem estar. Si aconseguim treure els punts amb els de Vall, segur que podrem lluitar per cotes més amunt aquesta segona volta que començarem aquest partit. Aquest Nadal hem carregat força i després hem tornat a començar i el primer partit va ser contra Mataró. A Mataró va ser el típic partit després de Nadal, que tothom presa de contacte va entre els dos punts, que és el que comptava. I aquest últim contra Rubí vam tenir la primera ensopegada, després de Nadal. Vam empatar el partit i amb unes fases del joc bastant deixava molt de que desitjar. I per tant, ara esperem que aquest cap de setmana aquí a casa contra BCN Sants puguem treure de veritat el que hem demostrat abans de Nadal, que és un equip competitiu, fort i amb intensitat. I esperem que aquest cap de setmana puguem fer-ho. Aquest cap de setmana amb BCN Sants esperem no repetir el resultat de la primera volta. Va ser el primer partit de la temporada, on després de totes les baixes que hi va haver la temporada anterior, es va notar bastant que no hi havia els engranatges bastant units i, bueno, esperem que aquest cap de setmana sigui tot el contrari, que es comenci a demostrar l'equip que som en realitat. Un equip fort, competitiu i que si estem tots a una segur que podrem treure endavant. BCN Sants és un equip que no són forts molt forts físicament, però que juguen bastant bé. I llavors esperem a veure com va.